Bàsicament és la idea de que intentem construir ciutats i barris on tinguem els serveis que necessitem de forma accessible en 15 minuts, 15, 20, 10, caminant o en bicicleta des d'allà on vivim. Tenir una diversitat de serveis al teu voltant, prou rica, prou diversa, per poder complir les necessitats que tenen els ciutadans. Supermercat, fins a l'educació dels fills, fins a no sé, serveis públics de tota mena. No? Ens vam trobar primer amb una situació que és que no hi ha en general un coneixement o una quantificació molt precisa sobre la qualitat del sistema de voreres. Si no tens un bon sistema de voreres, difícilment podràs tenir una ciutat dels 15 minuts. No? A Europa, en general, les ciutats tenen bons sistemes en el sentit de que tens voreres amples, suficients, i diguem-ne que poden resistir aquests fluxos que preveus que poden passar de gent caminant. Si agafes un punt qualsevol de la ciutat i mires 15 minuts al voltant d'aquest punt, hi trobaràs una diversitat de serveis com per poder portar, diguem-ne, la teva vida quotidiana correctament. Als Estats Units això no passa així, no? A major part d'ingressos, menys fracció de la població d'aquella zona feia servir els serveis a 15 minuts. Per tant, almenys als Estats Units sí que hi ha aquesta afectació. La part d'ingressos depèn de l'ús del cotxe. Això ja és una relació molt coneguda. Aquí a Barcelona també la veiem. Zones més riques, barris més rics, tenen un ús majoritari del cotxe. De fet, tenen més cotxes per individu, la veritat familiar. Al darrere hi ha un component que és el component del comportament humà i les decisions que prenem individualment. Jo potser trio no anar a la fruiteria que tinc més a prop, sinó que per algun motiu trio anar a una que està més lluny perquè m'agrada més. No estem en una dictadura, per tant, no podem imposar on anirà la gent. Llavors, el que sí que podem fer és modelar aquest comportament humà i saber com aquestes persones es mouran, com les persones es mouran i quin tipus de serveis accediran. Una ciutat, per exemple, com Barcelona, no és tant que el barri tingui o deixi de tenir aquests serveis a 15 minuts, que en general els té. Jo penso que els problemes de congestió i de mobilitat que hi ha a Barcelona venen més donats per la quantitat ingent de persones, com jo mateix, que venim de fora per treballar a Barcelona. We have a lot of cars in our city, a lot of traffic, and we know that the transport sector or motorized traffic in our cities is one of the major contributors to environmental pollution in cities and also to greenhouse gas emissions. So we need to come up with ideas of how to improve environmental quality in our cities. Actually, I think it's estimated that 60% of the surface of Barcelona, for instance, is dedicated to cars and road infrastructure. And these urban models, such as the 15-minute city, but also the Barcelona superblocks, or London calls them low-traffic neighborhoods, they all have this vision of reducing car traffic in the cities and giving the space back to the people. Estimated how the urban heat island effect might be reduced and also how much more green space would be available with the full implementation of the Barcelona superblock model. And also looked into how much more physical activity people would do because they would now shift from using their car to walking and cycling and using public transport. So we saw quite considerable benefits that we could expect with this full implementation of the Eschos Wert, the Green Corridor program. And I think we estimated that around 30% of depressive symptoms, for instance, could be avoided based on this epidemiological evidence that we have linking green space exposure with improvements in mental health and well-being of populations. En general, en un poble de 2.000-3.000 habitants, 4.000 habitants, estem parlant d'aquest tamany de pobles, els serveis bàsics, si hi són, se'n pot fer un ús caminant. Un dels principals problemes és que hi ha molts serveis que no hi són. Llavors sí que s'ha de fer un ús del vehicle privat, del cotxe, per anar a altres localitzacions, a altres ciutats, o ciutats petites o pobles més grans, que sí que hi hagi aquest servei. Penso que hi ha una pressió econòmica perquè no hi hagi teletreball. Fa poc sentíem que la Generalitat acaba de dir a alguns alts càrrecs que s'ha acabat ni tan sols el teletreball parcial i ha fet tornar tothom a les oficines cada dia. Cada cop serà més difícil que visquis a Barcelona, perquè ho veiem, els lloguers són cars, la gent jove té dificultats per poder llogar, per poder accedir a un habitatge. Aleshores només faràs que exagerar un fenomen que ja està passant.